d'olivera, sí, bueno, portava, anaven a venir a l'olivera i l'anaven a portar al terme de Taradell, sí, d'un professor, anaven a venir a l'olivera i llavors anaven a portar al terme de Taradell, que és allà a les torres que hi ha un pedró, i llavors em portaven allà al Pujol, que hi ha un altre pedró. Allà no hi anava un professor, hi havia anat-hi un altre dia. Sí, llavors era la festa de l'Olivera que venien al terme de Taradell.